reflexionar sobre temes que considerem que són extremadament importants. No? I si bé tenim ara la possibilitat de tranquil·lament reflexionar, poder el dia de demà no tenim la tranquil·litat de fer-ho i ens veiem obligats a... Mira, t'ho dic diferent. Tot el que reflexionem avui i arribem a acords compartits avui ja el tindrem fet pel demà. Passi el que passi, per tant, feina feta. Molt bon dia, soc l'Olivera. Benvinguts a aquest vídeo presentació on el company i jo explicaré una miqueta qui som i per què estem fent aquesta sèrie de vídeos. Bon dia, Cristian. Bon dia, Enric. Què tal? Tot bé? Tot bé. Avui una mica de caloreta, però tot molt bé. Ja comença, ja comença. Com deia en Cristian, doncs primer ens presentem, és lo habitual. Quan coneixes algú, primer toca presentar-se. I començo jo mateix, jo em dic Enric Capelleres, i ja fa molts i molts anys que em preocupen moltes coses. I una de les coses que evidentment més em preocupa és que mica en mica anem quedant com l'única espècie d'aquest planeta. És a dir, a mi sempre m'han agradat molt i molt els animals, conviure i estudiar-los, estar amb ells. Per això vaig fer biologia, per això treballo de biòleg, per això treballo d'educador. I en una d'aquestes feines, en un espai natural d'aquí, de l'Empordà, doncs vaig conèixer aquest personatge, en Cristian, i em va agradar molt. Va agradar molt conèixer-lo. Venim de mons molt diferents, som dues persones prou diferents, la veritat. Podríem dir, sí, tranquil·lament. Però que ens hem entès molt bé, bàsicament perquè una cosa que sabem fer, o que hem anat aprenent també a fer, és escoltar-nos. I això ha fet que puguem tenir uns diàlegs, doncs, molt fructífers. I de fet ens semblaven tan fructífers, no?, que aquí estem. Ens hem animat a compartir-los. Què ens expliques, Cristian, de tu? Doncs jo et dic Cristian, vaig estudiar enginyeria química, vaig estar treballant al sector farmacèutic i en una d'aquestes vaig poder començar a desenvolupar l'eina que em permet una mica escoltar. M'interessava molt des de sempre tot el que és la filosofia oriental, en termes generals. En un moment determinat vaig començar a estudiar ioga, més la línia filosòfica i la línia meditativa de tot el que és la pràctica espiritual. I passen els anys, mica en mica, tinc la sort de coincidir aquí amb el company. Ens preocupen, com bé deia ell, doncs una mica el que veiem al nostre entorn. Tenim camins diferents, tenim perspectives diferents, llenguatge diferent, tenim formes també de mirar-nos els temes diferents, però, i això és l'interessant, de fet, no? Aquesta diferència, però jo penso que ens va motivar profundament veure que arribàvem a exactament les mateixes conclusions, amb diferents paraules segurament, amb diferents camins, insisteixo, no? Però la conclusió era profundament la mateixa. No? La conclusió sobre què? Doncs bueno, ens preocupa, sí, ens preocupa el que tenim al nostre entorn, ens preocupa com està anant aquesta curta vida que portem aquí al món, no? Hem vist ja una sèrie de coses, ens preocupa poder el camí que s'haurà de recórrer en un futur immediat. I el que compartirem serà una sèrie d'idees que considerem que són fonamentals en per què les coses són com són. Aquestes idees les recollim en un total de 6 diferents vídeos, on en 5 vídeos toquem les idees, fem un últim de conclusions. I aquestes idees pensem que si alguna cosa s'hagués de moure, no? Si alguna cosa hagués de canviar, si alguna cosa hagués de ser diferent, primer, aquestes idees són les que motiven que siguin així i aquestes mateixes idees són les que podrien provocar un canvi, o més ben dit, molts canvis en diferents direccions que doncs, ajudessin, no? A trobar-nos en diferents perspectives. Sí, no? Nosaltres ens ho mirem com que són 5 idees absolutament centrals, no? Són com les columnes que sostenen una mica
com vivim, com funcionem, com ens relacionem amb la resta d'espècies, i que en un moment de canvi, d'un canvi no volgut, d'un canvi que vindrà donat per la manca de recursos, per l'extinció massiva d'espècies, per un canvi climàtic molt marcat, doncs davant del canvi que ens ve, toca mirar-nos fins ara quins han sigut aquestes grans idees que ens han dut fins en aquest moment. Bàsicament perquè si ve un moment de canvis, tocarà també canviar aquestes idees. Tocarà canviar-los, i algunes d'aquestes idees potser sí que molta gent de seguida dirà home, i tant, és evident que aquest tema... Però toquem alguna idea que potser serà una mica més sorpresiu, no... Tan sorprèn com poder costa fer una revisió al respecte més bé, no? Sí. De dir, ostres, però això en realitat jo no m'ho puc plantejar diferent. Poder sí que ens ho podem plantejar diferent, no? Aquest és una mica el tema. Això no serà un recull acadèmic d'idees i de persones del passat que han dit ABC, però en aquest sentit ens trobem que això que compartirem ara no és original, porta molts segles dient-se, porta tant temps dient-se que és curiós que porti tant temps dient-se. Sí. I encara estem aquí atascats en aquesta forma de fer. No és un recull acadèmic, és més una observació des de les nostres perspectives, no? de què és el nostre present. Una observació, un anàlisi, un mirar-s'ho, anant com trencant les closques de tot el que és el nostre sistema socioeconòmic i sociocultural per trobar-nos al final amb aquestes idees que, insisteixo, són les que provoquen que això sigui així i també, pensem, són les que poden ajudar a provocar canvis en múltiples direccions. No? I de fet les closques que anem a trencar, doncs les eines que farem servir per trencar aquestes closques seran variades. Farem servir la biologia, i farem servir l'antropologia, i farem servir la història, i farem servir l'espiritualitat, i farem servir moltes eines, totes les que tinguem. Perquè entenem que ens ho mirem com ens ho mirem, arribem a conclusions molt semblants. I per això intentarem fer l'esforç de mirar-nos-ho des de punts de vista el màxim de diferents que siguem capaços, perquè veiem que acabem arribant amb unes conclusions molt compartides. Totalment. Amb això voldríem llavors la mateixa reflexió que hem fet nosaltres, que cadascú que s'ho miri també faci la seva reflexió, no? I que vagi en la direcció que hagi d'anar. Entenem que tot això no canvia perquè nosaltres tinguem voluntat de pensar ni voluntat de fer, sinó que un sistema socioeconòmic és això, és un sistema socioeconòmic, sociocultural. Llavors, són les persones que en teoria decideixen, no? En teoria han decidit una cosa, doncs ara en teoria haurien de tenir la llibertat de tornar a decidir una altra cosa si veiem que al revisar la situació actual no ens agrada o no és, diguem així, coherent o en harmonia amb diferents paràmetres que considerem importants, hauríem de tenir la llibertat de poder revisar, no? Doncs revisem-ho i decidim un altre camí. I llavors, aquesta és l'objectiu, no? Simplement portar a la reflexió i poder aquestes idees ajuden a dir doncs sí, mira, aquestes idees i, alguna conclusió en el cap d'alguna persona es desenvolupa, no? I allò seria el nostre... Faig un spoiler, ja que és la introducció. No hem vingut a vendre cap moto, no hem vingut a assenyalar que hi hagi cap camí fantàstic que ens durà no sé on, no hem vingut a fer això en cap cas. De fet, com a resum de tot, bàsicament hem vingut a dir que com més camins, com més enfocs diferents tinguem, com més maneres de viure diferents tinguem, més probabilitats que el futur, sigui com sigui, doncs el puguem viure de manera feliç i plena. Sí. Simplement. Simplement. Quins temes hem tractat? Toquem primer la diversitat o la falta, en realitat, de diversitat en tots els sentits possibles, no? Després tocarem la idea de progrés, una idea que sembla que de per se hagi de ser bona, de per se ens hagi de justificar qualsevol cosa, li donarem unes quantes voltes a tot plegat, començant per si existeix. Una bona reflexió que farem, penso. Tercer tema. Llavors, la independència sobre el clima i sobre el nostre entorn, aquesta búsqueda constant de
ser independents, en realitat, no? Sí, Veurem que té conseqüències importants allò, veurem que no és qualsevol cosa, veurem que poder no és progrés, sinó que hi ha altres idees allà al darrere que s'han de mirar amb cautela, tindre consciència de què significa fer-ho, buscar aquesta independència. Quart tema, entenem que és bastant important, que és el fet acumulatiu, la capacitat, som l'única espècie, d'acumular infinitament amb una quantitat de recursos extraordinari. Entenem que és molt clau tocar aquest fet, el fet acumulatiu, que molt sovint nos toca. I tot el que hi ha al voltant del fet acumulatiu. Tot el que hi ha al voltant, totes les dinàmiques que genera, totes les situacions que genera. I per últim... I finalment parlarem d'un tema, podem dir jerarquia, podem dir aspectes socials, podem dir... parlarem allà dintre de patriarcat, parlarem allà dintre de... una sèrie d'idees fonamentals que hi ha, potser com a conseqüència d'aquestes 4 prèvies, ens hi trobem de forma molt clares i, ho direm així, ens obliga a viure el sistema o la vida sota aquest sistema. Allò em sembla que és inamovible, em sembla que ens té sí o sí atrapats, o si no utilitzaries la paraula atrapat, perquè t'agrada, doncs et sembla bo sí o sí, és curiós que no puguem ni bellugar ni una mica. No? Llavors sobre això reflexionarem també. I en l'últim capítol, doncs, tot plegat ho agafarem i intentarem fer unes conclusions una mica més elaborades, intentant doncs, revisar opcions, que no solucions. Revisant opcions. Sí? I tot això, que ja veieu que són temes una mica complexes i que ho intentarem fer àgil. Intentarem que sigui amè i que no es faci pesat, això segur. Això ho intentarem. Perquè és un dels problemes. Molt sovint quan un toca aquests temes, compte. Hasta aquí el xapes. Quin rotllo. Intentarem que no sigui això. Intentarem, de veritat, motivar-vos una mica, no? a efectivament reflexionar sobre temes que considerem que són extremadament importants, no? I si bé tenim ara la possibilitat de tranquil·lament reflexionar, poder el dia de demà no tenim la tranquil·litat de fer-ho i ens veiem obligats a... Mira, t'ho dic diferent. Tot el que reflexionem avui i arribem a acords compartits avui, ja ho tindrem fet pel demà. Passi el que passi el demà. Per tant, feina feta... I amb això ens quedem aquí i comencem... Som-hi! I comencem els capítols. Moltes gràcies. Ens veiem, que vagi bé!